Volem votar perquè és un clam del poble català. El 2013, l'11 de setembre, van sortir 2 milions de persones al carrer demanant la independència. No votar, sinó la independència. Això vol dir que hi ha gent que no hi serà d'acord, però volem fer-ho d'una manera seriosa i tradicional, que és amb unes urnes. I hem de demanar permís a Madrid, que no ens l'han concedit, per cert, per fer aquesta possibilitat de consulta. Però nosaltres votarem. Votarem perquè volem decidir el nostre futur i no hi ha res, cosa més democràtica que votar. Per què volem votar i per què volem votar molts independència? Perquè creiem que Catalunya necessita les armes d'un estat per organitzar-se. Creiem que Catalunya s'està empobrint d'una manera brutal i que no té futur i no es pot desplegar la seva legislació ni la seva execució del que vol el poble català perquè no tenim els mitjans per fer-ho. Només volem demanar que aquesta possibilitat se'ns concedeixi i aleshores serem solidaris amb tots els pobles d'Espanya, per suposat, i d'Europa i del món, com sempre ha estat el poble català.